És possible que tothom, en algun moment de la seva vida, s'hagi sentit tractat amb desconsideració per part d'algun o més companys. Però si s'ha estat exposat repetidament i al llarg del temps, es parla d'assetjament escolar o bullying. Aquestes accions poden arribar a tenir conseqüències greus, tant per qui les fa com per qui les rep, però també els que en tenen coneixement i no fan res per evitar-ho. De quines accions parlem? De qualsevol maltractament físic, verbal o d'exclusió social. Pegar, amenaçar, intimidar, amagar, trencar o robar pertinences d'altri són alguns exemples. També és assetjament insultar, burlar-se, malparlar i escampar rumors. Excloure algú de les activitats grupals, no deixar-la participar, deixar-la de banda o ignorar-la, també és una forma d'assetjament que sovint es fa menys visible. És un dels maltractaments més freqüents i que comencen a edats més primerenques. Com podem identificar si el teu fill és víctima de maltractament? Per canvis de caràcter, es mostra més irritable, angoixat, introvertit, esquerp, manca d'interès general per les tasques escolars, per les sortides escolars i familiars. També podem trobar canvis en les seves rutines, no vol anar a l'escola, no vol que l'acompanyis, no vol anar en transport escolar. També pot presentar somatitzacions, mals de panxa, mals de cap, vòmits. També podem notar pèrdua de gana i alteracions del son. Podem fixar-nos també en si hi ha signes externs, com blaus, rascades, roba malmesa, material trencat o perdut. Per altra banda, com podem identificar si el teu alumne és víctima de maltractament? Pot ser que sovint es quedi sense grup quan s'hagin de fer les activitats conjuntes, el pati està sol o canvia molt sovint de grup. També pot tenir tendència a voler passar desapercebut, es mostra trist o callat, refusa parlar amb tu. Podem notar que baixa el rendiment acadèmic, que no presenta les tasques i que augmenta la dispersió. Per altra banda, també es poden donar explosions d'ira. Cal destacar la importància de fer un canvi de visió en relació a l'assetjament. Encara hi ha la percepció molt generalitzada que són coses de nens. I sovint, a les aules, es creen cercles relacionals insans on un alumne o més d'un esdevenen líders negatius i actuen de manera ofensiva amb altres companys. Potser no passa cada dia, o fins i tot, a vegades actuen així, depenent del dia, s'hi fan amics. Aquesta mena de relacions no estan excloses de l'assetjament i s'han d'abordar com més aviat millor per protegir i per prevenir. Per últim, cal formar mestres, monitors, famílies i infants en habilitats socials i gestió de conflictes i principalment dotar a la comunitat educativa de recursos per fer front a una bona prevenció, instaurant dins del marc curricular un treball de base en educació emocional.